Hi ha un indret on les vides donades per perdudes troben una segona oportunitat. On les mirades innocents recuperen l'esperança perquè tenen qui vetlla per elles. L'any 2012, enmig de rius i volcans, neix Terra Viva, Associació Protectora d'Animals de la Garrotxa, amb el compromís de recollir i custodiar els animals perduts i abandonats de la comarca. La nostra tasca va molt més enllà. Treballem a diari amb l'objectiu de millorar les condicions i la qualitat de vida dels gossos i gats que depenen de nosaltres. L'estrès de l'abandonament és el seu pitjor enemic. Els afecta la salut psíquica, emocional i física. Gràcies a la figura de l'educador caní que dona pautes a l'equip i al voluntariat, es sociabilitzen els gossos per poder conviure en manada i alhora facilitar la incorporació a la seva nova família. Gatificar les instal·lacions ha estat una de les nostres prioritats perquè els gats gaudeixin d'espais compartits en harmonia. Amb joc i companyia, s'habituen a la convivència tant felina com humana. La salut dels peluts és essencial i per això és important saber observar qualsevol canvi per informar els nostres veterinaris. Les xarxes socials tenen un valor rellevant. Són la finestra per donar visibilitat a la important tasca que Terra Viva fa pels animals, a futurs adoptants, padrins, sponsors i mecenes. Els nostres peluts encara tenen somnis i il·lusions que entre tots volem fer realitat. Ara depèn de tu.